Borderline és un espectacle que indaga sobre els conceptes de veritat i de confiança i que ho fem a través d'un entramat de tres històries diferents. El personatge de Pròsper és un vell que està perdent la memòria i partim una miqueta d'aquesta idea de que es va dissolent la memòria per construir una peça poètica. Jo com a vedette em pregunto què em passa a mi amb els diners i quins són els problemes que els diners ens causen. Des d'un discurs en perspectiva de gènere i de classe plantejo tots els problemes que els diners ens comporten i que no tindríem si no haguéssim de tindre diners al compte corrent tots plegats. Es una instalación sonora donde habita la música, la mecatrónica, el teatro, el dibujo y los sonidos. Desde un enorme cerebro lleno de cajones automatizados, desde donde saldrán palabras, frases, tejidos con sonidos, intentaremos mostrar al público sobre un hecho importante como es la maternidad y la paternidad. Es una pieza de formato corto, una pieza pensada para espacios no convencionales. Habla sobre el tránsito, sobre aquellos lugares incómodos, aquellos lugares donde no queremos habitar y que sirven para mutar, para cambiar nuestras capas.